de març, Dia Internacional de les Dones, hem arribat a un punt en el qual les dones d'aquest país ja no aguantem més. Patim una taxa d'atur brutal. Els treballs que ocupem tenen unes condicions absolutament precàries i amb menys possibilitats de desenvolupar una carrera professional. Rebem salaris inferiors per treball similar, però és que retribueixen pitjor perquè els ocupen les dones. No sempre tenim treball, però tenim molta feina, perquè som responsables gairebé en exclusiva de l'atenció a menors i dependents, una feina invisible, no regulada, no remunerada i que no ens valora gens. Som les més pobres del mercat laboral i les més vulnerables, malgrat el nostre inqüestionable esforç per adquirir formació i qualificació. Però de tot això, el que més ens preocupa és la violència masclista que maltracta i assassina a dones davant la incapacitat de la societat per aturar-la. Una societat que sembla resignada i uns poders públics que es presenten incapaços de defensar el dret més bàsic de qualsevol persona, el dret a la vida, i el dret a la vida sense por. Aquest 8 de març, en més de 30 països s'està impulsant una acció global per visibilitzar les necessitats i aspiracions de les dones. És l'anomenat Atur Internacional de Dones i pretén presentar un front unit i potent contra les polítiques que amenacen el benestar social, que retallen serveis públics, que pretenen excloure les dones del mercat laboral i arrinconar-les en espais privats, independentment de la nostra voluntat. En suport d'aquesta acció, Comissions Obreres, UGT i CESIF estem ací, concentrats, amb el recolzament de la corporació, representada també amb la seva àrea d'igualtat, igual que en molts altres ajuntaments i entitats del territori, perquè la igualtat cal defensar-la amb accions i no només amb declaracions. Perquè la violència masclista no pot ser una presència permanent en la nostra societat. Perquè avui, 8 de març, és la millor data de l'any perquè tota la societat faça palès el seu compromís amb la igualtat i la seva exigència de mesures coherents i eficaces contra el maltractament masclista. Perquè les dones d'aquest país ja no hem d'aguantar més.